Benvinguts al tutorial sobre com fer una diària ordinària. Per poder-la presentar, hem d'accedir al programa SDR i ho podem fer a través de residus.gencat.cat i busquem el sistema documental de residus, o bé directament a la pàgina web sdr.arc.cat. Dirigiu-vos a l'àrea d'usuaris, introduïu l'usuari i la contrasenya i accediu. Un cop dins la pàgina principal, seleccioneu la icona verda Residus. Dirigiu-vos al menú de l'esquerra de la pantalla. Seleccioneu Declaració de residus i Fer declaració. Un cop dins la declaració, reviseu les icones principals i les seves funcions. És important que abans de continuar amb el tràmit, comproveu que teniu desactivat el bloquejador de finestres emergents o pop-ups del vostre navegador. Per obrir una nova declaració, seleccioneu Icona Nova declaració i omplim les dades que ens demana. Indiqueu el tipus de declaració, simplificada o ordinària. En aquest cas, ordinària, per a més de 5 treballadors. Seleccioneu si cal mantenir la confidencialitat de les vostres dades. Com a novetat important, aquest any podem seleccionar les dades a partir de les que es crearà la nova declaració. Podeu fer-ho a partir de les dades de la declaració de l'any passat o bé a partir dels documents de trasllat de residus. Seleccionem Empresa. Revisem i omplim dades si cal. Per acabar, li donem Acceptar. Seleccioneu Centre de producció. Seleccioneu el requadre amb el símbol més o menys per visualitzar tota la informació. Omplim les dades del centre de producció. En aquest moment, vosaltres podreu indicar, si cal, si l'empresa està de baixa o sense activitat. I accepteu. Seleccioneu Activitats del centre de producció i Icona Nova fitxa. Un cop ompliu les dades, accepteu. Seleccioneu Consum energètic. Un cop ompliu les dades, accepteu. Seleccioneu Observacions generals. Ompliu si és necessari i accepteu. Seleccioneu Processos industrials i aneu a Icona Nova fitxa. Ompliu la informació i accepteu. Seleccioneu Primeres matèries i aneu a Icona Nova fitxa. Ompliu la informació i accepteu. Thank you.
seleccioneu béns produïts i distribuïts i aneu a icona Nova fitxa. Ompliu tota la informació que us demanen. Una vegada completa tota la informació, accepteu. Seleccioneu residus. Obriu una nova fitxa per residu. Podeu generar tantes fitxes com residus i gestions tingueu. Ompliu dades i accepteu. Seleccioneu gestió del residu. Aneu a icona nova fitxa, seleccioneu la gestió del residu i accepteu. Ompliu el codi del transportista. És un codi T. Seleccioneu i ompliu el codi de gestor. És un codi E. És necessari actualitzar les quantitats totals dels residus. Els valors en vermell fan referència als valors introduïts l'any passat. Important! Ompliu primer el tractament a extingir per acotar les vies de gestió europees. Podeu generar tantes fitxes com residus i gestions tingueu. Amb la d'ara completa i acabada, seleccioneu icona Presentar declaració.